Famílies, avui us explicaré com instal·lar l'extensió Google Meet Grid que serveix per veure totes les cares a la vegada quan estem fent una videoconferència. Això és una extensió que s'ha d'instal·lar en el navegador. Pot ser el Google Chrome o pot ser el Mozilla Firefox. En aquest cas començarem pel Chrome. Obriu el navegador, cliquem els tres puntets de dalt a la dreta, anem a més eines i busquem les extensions. Aquí surt tot el que ja teniu instal·lat. El que passa que per treure això ho hem d'anar a buscar a la botiga, que és gratuïta, de Google. Cliquem aquí a extensions i a baix de tot diu Obre Chrome Web Store. Aquí farem la cerca de l'extensió que volem, que en aquest cas és Google Meet Grid. Veieu que us surten tres opcions, podeu agafar la que vulgueu, jo us recomano, si són poquets, la 4, si no aquesta, per tant afegirem aquest. Fixeu-vos que diu afegeix l'extensió i ja la tenim. Veieu que aquí dalt ja apareix, d'acord? Podem fer exactament el mateix en el Mozilla Firefox. Cliquem a les tres ratlletes, complements, extensions, i en aquest cas nosaltres ja la teníem instal·lada. Veieu que és Google Meet Grid View. Per tant, sigui el Google Chrome o sigui el Mozilla Firefox, aquesta extensió està disponible. Espero que us vagi molt bé. Gràcies, famílies.